El proper diumenge 8 d'octubre vin a la 18a edició de la Fira d'Oportunitats Comercials Fira Stock i a la 16a edició de la Mostra de la Fira Tapes de Sant Vicenç dels Horts. Hi haurà activitats familiars com teatre infantil, música en directe, castells inflables i demostracions d'activitats esportives. Vine a gaudir d'un dia en família. El proper 8 d'octubre, Sant Vicenç dels Horts t'espera.